Aquest és un projecte que ja fa anys que s'està fent des del govern i el que se vol, la intenció és fer una major producció d'aquesta espècie, tenint en compte que és molt important, sobretot de cara als pescadors i als comerciants, que tinguin una gran sensibilització, perquè en aquest cas les corvines van estar a punt d'extingir-se i el que s'està fent és un projecte de repoblació, d'increment i en aquest sentit el nostre suport i venim aquí en aquest cas a fer la mollada. Os estáis estresando, ¿eh? Se tracta d'un projecte que fa una sèrie d'anys se va posar en marxa de cara a la reincorporació de la corvina a dins la mar aquí a les Illes Balears. Als anys 60 era un peix que tradicionalment el veiem per aquí, però després, degut a la pesca continuada d'aquest peix, ens va desaparèixer. Ara, des del laboratori que tenim a Andratx, dependent de la Direcció General de Medi Rural i Marí, i també, conjuntament amb IMEDEA, el que s'ha fet és el programa de recuperació de l'espècie i el que mollem des de fa ja un parell d'anys, ja n'hi hem mollat 15.000, enguany en mollem 5.000 més, alevins, aquells són molt petitets, damunt uns 8 centímetres, amb uns 8 grams de pes, el que fem és amollar-los de cara a anar recuperant l'espècie.